suport el clarinet, per exemple, en l'orquestra i que suport el clarinet en la banda, no? El paper. Una cosa importantíssima és que els clarinets, si n'hi ha 20 clarinets que toquen la mateixa melodia. Tot és relatiu. O sigui, la dinàmica en la música és relativa. No ho xeria la locura, no. Té que haver, en general, escoltar i mesclar. Una altra cosa molt important. Que el jefe de corda i que el director de Kenny Yoshi dirigir la banda de Llíria a les flautes, als saxofons, a les clarinets. Jo dic, això ho fas tu perquè jo vull. No, no, veurem per què. Jo dic que dona una aplicació. Per què? Perquè el caràcter d'ací és això, i si tu no ho fas molt, no és el caràcter que demana la porta.